Davant d'aquell caos, Joan Gamper va acceptar la presidència per tirar endavant el club que ell havia fundat. El seu objectiu principal era tenir un camp de propietat i recuperar els socis. El camp, bastit en un temps rècord al carrer Indústria, avui Londres, entre Urgell i Villarroel, es va inaugurar el 14 de maig de 1909. Aquell camp tenia una tribuna de 2 pisos feta de fusta i era, de bon tros, el millor camp de l'època, amb una capacitat per a 6.000 espectadors. Era conegut amb el nom de l'Escopidora i va ser l'escenari idoni per fomentar el barcelonisme. D'aquella època ve el terme culer, per la imatge que des del carrer donaven els aficionats asseguts en una de les tanques. Ángel Crespo Ulecia, un dels socis històrics, recorda aquell escenari i a Joan Gamper, a qui va arribar a conèixer. I va anar al carrer de l'Elló, al carrer Fortuny. Al carrer Fortuny, que era la societat. I d'allí, llavors, vam anar al camp i em va ensenyar el camp. Jo em vaig ficar allà on em demanaven i pintava, vaig ajudar a pintar les ratlles